Estem molt contents de venir a aquesta vila de Salt perquè sempre que hem vingut ens han acceptat molt bé i ens han donat tota classe de facilitats i a més ens trobem amb unes instal·lacions noves, l'Ajuntament de la ciutat ha apostat per l'hoquei patins i era una festa que els hi devíem. L'organització del club ha estat perfecta, l'hoquei patins que hem vist ha sigut un hoquei patins de futur i això implica que l'hoquei femení que ha passat en 10 anys de 100 llicències a 1.400 té el futur assegurat. Yo creo que ha sido una final de tú a tú, yo creo que ha sido ahí un partido que hemos tenido muchas ocasiones, tantos unos como otros, yo creo que quizá hemos merecido algo más, hemos tenido mala suerte al final en la última posesión perder ahí la bola y nos han metido un gol faltando 8 segundos, un tiro un poco tonto, pero por lo demás muy contento del trabajo de las niñas que han hecho un campeonato muy excepcional. Molt disputat, un campionat, unes semifinals, a falta de 15 segons hem empatat el partit, pròrroga, i ara faltant, no sé, 5-6 segons, no sé quan quedava, també, el mateix hem guanyat. Després de guanyar el teu somni, de guanyar el campionat, és com que tot el que has lluitat ha valgut la pena. Et sents molt feliç amb l'equip, que és una família, i tots els que et venen a animar, pares, mares, gent del club, és fantàstic.